sabem que l'Ajuntament de Carcaixent es troba en una situació econòmica molt crítica. La recepta de l'equip de govern per sobreviure ha sigut fins ara pujar els impostos als ciutadans, reduir les despeses d'algunes àrees, retallar les subvencions al moviment cívic i eliminar les inversions. D'altres llocs no hem volgut retallar. En 2 plenaris anteriors hem demanat la reducció de sou i assignacions de regidors, així com també la reducció del nombre de regidors alliberats. Sempre se'ns ha dit que no. Per moment, el tema no s'ha tornat a tractar en cap lloc i, com es reiterarem ahir, continuem esperant la seva crida. Des del bloc creiem que ja no pot passar més temps sense que vostès facin alguna cosa al respecte. Han deixat passar 2 oportunitats per donar exemple. Ara ja es tracta d'una decisió de la que no poden fugir i, encara que siga per decència personal, cal prendre els acords necessaris per reduir les quantitats que tots percebem per desenvolupar la nostra tasca a l'Ajuntament. Per altra banda, i com era de preveure per l'escassa dotació en el pressupost del 2010, la partida d'ajudes a les famílies està a punt d'esgotar-se. Al ritme que anem, no arribarem al mes d'agost i la regidora responsable de Benestar Social ja ha reconegut que s'haurà d'ampliar la partida com siga. És per tot això que des del grup municipal del bloc formulem el següent prec. De reduir almenys un 15% totes les assignacions a càrrecs públics de l'Ajuntament de Carcaixent. És a dir, reducció en els sous dels regidors en dedicació total o parcial, en les assignacions a assistències a òrgans col·legiats i en les assignacions als grups municipals que es realitzi una nova distribució d'àrees si és necessari per tal de reduir al mínim el nombre de regidors en retribucions per dedicació total i parcial i que l'estalvi ocasionat amb aquestes mesures s'incorpora a la partida d'ajuda a les famílies i es garantisca la dotació suficient per tal d'ajudar a totes les persones de Carcaixent que estan visquent situacions personals molt complicades. Moltes gràcies. Repetisc l'argument. Així s'havia fet de part de regidors que estan treballant, no tenien ni per què entrar en la seva butxaca. El senyor Martí, vostè del seu sou dice que encara no sé quin és, vostè ve així i fica el 15% i la llista de la Caixa Municipal, el seu prec no pot acceptar-lo. No me repetir, qual que li repetis? Per què tenien que ser regidors de l'Ajuntament que treballen igual que vostè en hores i temps, tenien que llevar de la seva retribució? Estan de què? I per què? Perquè estem en desacord des del primer dia en aquests imports. I estem parlant de regidors, no estem parlant de la feina que té cada un. No compartim aquests imports, i estem treballant això. Ni compartim l'estructura que té l'equip de govern. Per això volem rebaixar el número de regidors alliberats, perquè creiem que són insuficients. I li recorde ara la proposta que vam fer quan es va plantejar el tema dels pressupostos, que ens oferien nosaltres també a col·laborar amb vostès per a que la càrrega de l'Ajuntament fos menor. Evidentment, vostès no ho acceptaren, que no té res que veure a parlar del sou de cada un en sa casa en la seva feina. Estem parlant de l'organització municipal, no estem parlant de l'organització personal de cada un. Però me pareix una immoralitat. Entrar de cara a 5 companys diu que això no és correcte. Però la feina de cadascú, intocable. Vinga, va.